Bueno, millor victòries que no victòries, però el camí encara s'ha de seguir fent. Crec que no hem de pensar molt amb el que hem fet, hem de seguir treballant, cada partit és diferent i el partit d'aquest diumenge serà complicat. Bueno, és veritat que menys el Miguel estem tots sants, que és bo per l'equip, però això també ens hem d'anar adaptant, no? Al final són més jugadors, hi haurà més competència i hem d'intentar que això sumi per l'equip, perquè a vegades hi ha un moment que quan ets més jugadors doncs les rotacions canvien i hem d'estar preparats per ajudar l'equip als minuts que estiguem a la pista. Sí, la Copa està cara, ho hem vist fa res al Manresa guanyant el Palau Blaugrana i si volem ser la Copa hem de guanyar a Girona. Primer perquè és un rival directe, segon perquè el nostre average no és bo, hem de recuperar average i hem de tenir potser alguna victòria més que algun altre rival i hem de seguir amb la dinàmica guanyadora si volem acabar aquesta primera volta amb opcions d'anar a la Copa. Sí, això és un equip molt dinàmic, molt ràpid, tant després de cistella rebuda com no. Ells juguen en pocs segons, així que hi ha un partit amb moltes possessions i hem d'estar preparats hi haurà moments que quan hi ha moltes possessions el rival és capaç de fer parcials, però tu tens oportunitats d'anotar també. Intentar imposar una mica el nostre joc i sobretot estar preparats per ens exprimirem físicament perquè un partit així és molt ràpid, has d'anar molt ràpid endarrere i endavant, hem d'estar preparats per a un partit diferent al que estem habituats.